Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. Avui hem convidat al nostre programa la síndica municipal de Greuges, Isabel Marquès. Amb ella parlarem dels 10 anys de la sindicatura i també de com funciona aquest servei municipal. Això, l'Entre 3, ara mateix. Doncs comencem. Doncs és el moment de saludar la nostra convidada, que com dèiem és Isabel Marquès, la síndica municipal de Greuges. Senyor Marquès, benvinguda a l'Entre 3, què tal? Hola. Moltes gràcies. Sempre demanem als convidats que ens portin un objecte, que ens triïn el color d'ambientació d'aquest plató. Comencem pel color, color verd. Per què ha triat, escollit aquest color? Home, color verd, perquè he vingut ara, en plena primavera, i m'agrada molt aquest verd. A més em recordo una mica allà on tinc ubicada la nostra oficina del síndic, que és en el mateix parc de Sant Jordi, que realment ara està preciós amb aquests colors verds, i he pensat que era un color que em venia de gust. Doncs no som a la Masia Freixa, parc de Sant Jordi, ara en parlarem, però ho hem ambientat. L'objecte ve de lluny, aquest objecte que ens ha portat. Exacte, un ve de lluny. Aquesta figura està feta amb una fusta que en diuen fusta vermella, és africana, és del país de Burkina Faso, que durant un temps vaig portar uns projectes, i bé, al costat on vivíem nosaltres, on teníem la casa, hi vivia un artesà que feia aquest tipus d'escultures. I parlant amb ell em va preguntar quants fills tenia. Jo li vaig dir que tenia 3 fills. Bé, sí. Aquí es va acabar. I al cap de 2 dies em va venir i em va obsequiar amb aquesta figura, que com si podeu observar és una maternitat, i abarca doncs 3 fills, un que està a la panxa, sí, una que porta a l'esquena i l'altra doncs que la upa cap amunt. I que és una mica més gran. Exacte. I vaig pensar que era un detall molt maco, una maternitat, que en fan moltes ells en allà d'aquest tipus de figures, eh? La dona sempre fan unes figures molt genials. I li tinc un gran apreci, m'agrada molt. I als peus d'aquesta maternitat hi tenim un petit llibre, però amb un contingut molt gran. Ah, exacte. És un petit gran llibre, que dic jo. És el llibre que conté tots els, diguéssim, els articles, els 30 articles de la Declaració Universal dels Drets Humans, aprovats l'any 48, que és un llibre que el fem servir moltíssim quan jo com a síndica, juntament amb la Comissió de Drets Humans del Col·legi d'Advocats, que anem a fer educació en valors a les escoles, o també anem als centres cívics, si ens ho demanen, o a qualsevol associació, que anem a explicar en realitat què són els drets humans. I llavors sempre tenim aquests llibrets que jo crec que són una gran eina i va molt bé. Sempre em porto un al bolso, mai se sap. No ocupa gaire lloc. No, exacte, això. Exacte. Molt bé, tot això en parlarem més endavant. Oh, i tant. Però ara comencem una mica pel més recent, que és aquesta celebració del 10è aniversari de la sindicatura municipal de Greuges, la setmana passada, tot i que la sindicatura es va posar en marxa a finals d'abril. D'aquests 10 anys, vostè ha estat al capdavant en els darrers 4. Una mica, quin balanç en feu? Perdó, no em tracteu de vostè, si m'agradaria més que em tractéssiu de tu, que és possible, que sí. Moltes gràcies. Sí. Ho consentim? Va, ho consentim, moltes aprovat. Gràcies, moltes gràcies. Doncs reformulem la pregunta. D'aquests 10 anys de la sindicatura que acabem de celebrar, tu n'has estat la persona al capdavant en els darrers, la síndica en els darrers 4. Sí. Quin balanç en fas d'aquests 4 anys? D'aquests 4 anys, doncs, un balanç molt positiu. Crec que la figura del síndic és una figura, síndica, crec que és una figura que és necessària, i crec que es pot fer moltes coses en una ciutat, en aquest cas com Terrassa, i per tant crec que és positiu, i la mateixa, diguéssim, senyor l'alcalde va voler celebrar aquests 10 anys de la instauració de la institució del síndic aquí a l'Ajuntament de en el ple municipal de Terrassa. Que no són pioners, perquè una ciutat que va ser pionera, sí, en posar en marxa, sí, una sindicatura municipal. La sindicatura municipal, la primera va ser Lleida. I si no recordo malament, va ser el 1999, podem equivocar un any amunt, un any avall. I a partir d'aquí, doncs, diferents ciutats de Catalunya, fins a arribar a unes 42 ciutats o pobles de Catalunya, tenen síndic municipal de Greuges. I per què s'ha tardat tant fer tot això? Abans ho feia el síndic de Greuges de Catalunya? O qui defensava tant els ciutadans abans? Representa que el síndic de Greuges de Catalunya és el que té potestat per actuar sobre qualsevol ciutadà de Catalunya i que tingui alguna greuge contra qualsevol tipus d'administració. Això és el síndic municipal
perdona, el síndic de Greuges de Catalunya. Ara bé, a partir de l'any 2000, també moltes ciutats de Catalunya van aprovar el que es diu la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets de la Ciutat. I dintre d'aquesta carta, en un dels articles, que no recordo quin, parla de la possibilitat d'establir el recurs que faci per defensar el ciutadà davant de l'administració local. I parlava de la paraula defensor, ombudsman o síndic. A partir d'aquí és quan molts ajuntaments van començar a activar aquesta figura i van crear el propi reglament dintre del ple municipal i van crear la figura del síndic municipal de Greuges, que en aquest cas a Terrassa va ser a l'any 2004, que ara hem celebrat aquest 10è aniversari. Doncs anem a parlar de la figura, en aquest cas, de la síndica. Quina és la tasca essencial? Ara ho dèiem, vetllar també pels drets, per les llibertats dels ciutadans, però a Terrassa, la tasca de la síndica. La tasca de la síndica actualment, a veure, jo el primer que faig és escoltar. Escoltar, perquè quan ve un ciutadà, quan arriben a mi és perquè realment té alguna queixa o un greuge, algun inconvenient amb l'administració, i no cal que sigui administració local, té un problema, i llavors algú l'ha d'escoltar. Bé, llavors és quan jo el rebo a la meva oficina i a partir d'aquí és quan ja detecto el tipus de problema que explica, si es derivarà en un greuge municipal o quedarà en un assessorament, i després aquesta persona ja la faré anar en el lloc on toqui fer la queixa pertinent. I si voleu us poso algun exemple. Sí, sí. Per exemple, una persona que es ve a queixar de la telefonia mòbil, no? Diu, escolti'm, que la companyia telefònica... Clar, això no és un tema de la síndica municipal de Greuges, perquè l'Ajuntament de Terrassa no té competències sobre la telefonia. Qui la té? Bueno, a part que hi ha l'oficina del consumidor a l'Ajuntament, pot anar aquí, pot anar a l'Agència Catalana de Consum, i una vegada agotats aquestes vies, si tampoc li fan cas, llavors pot anar al síndic de Greuges de Catalunya. O sigui que llavors jo l'adreço en el camí, en el lloc on ha d'anar en aquell moment adequat. Ara que parlàvem d'aquestes queixes o peticions, quin és el volum anual? Més o menys sempre es fa un balanç, sí, pràcticament. Sí, ara estic a punt de presentar la memòria o l'informe d'activitats de l'any 2013 en el ple municipal. Segurament ho faig normalment el mes de juliol, perquè aprofito, perquè en el reglament de síndic municipal de Greuges de Terrassa posa que durant cada semestre haig de presentar un informe del nombre de queixes. Llavors presento la memòria de l'any anterior més aquest mig any, i així és com un any i mig d'activitat. I és el que ara estic a punt de presentar. Bé, puc dir que al voltant de més de 1.000 assessoraments fem, 1.200, 1.300, i després greuges concrets és menys. Amb això podem arribar entre aquest any 300 greuges, diguéssim, contra l'administració local. Bueno, que si anem a mirar també en una ciutat de 215.000 habitants, 300 greuges, doncs jo crec que l'Ajuntament pot estar bastant content, perquè crec que s'actua bé. Ara parlàvem d'algun exemple que ens has posat, però quines són aquestes principals queixes o assessorament, o fins i tot si arriba, com dèiem, aquestes greuges? Cap a on anem? A tot sí, ara els assessoraments, ja t'ho dic, ve de tot, ve doncs de gent, per exemple, doncs que té problemes, que se li ha retirat la renta mínima d'inserció, temes de la PIRMI, persones doncs també que l'any passat va ser un boom molt important, que va ser quan hi va haver el tema de les preferents, van començar a venir molta gent a preguntar quan la gent no està organitzat, llavors doncs la gent busca un assessorament, i llavors molts venen a la nostra oficina de la sindicatura. L'any passat hi va haver algun de les preferents. Després, tot això què fem? Llavors, això, com que els diferents síndics de Catalunya, els municipals, ens reunim, també busquem els recursos. Vam demanar, doncs, per exemple, doncs, al director general de l'Agència Catalana de Consum que ens ajudés a, diguéssim, a com reconduir a totes aquestes persones que es queixaven sobre el tema de les preferents, que no és un tema de la síndica municipal. I així ho vam fer. Vull dir que llavors és ajudar la gent a buscar el recurs que han de trobar. Això és un tema d'assessoraments. I venen de tot. També hi ve molta gent gran que no saben on han d'anar per un tema, doncs, on han rebut una carta que pot ser doncs, de la Generalitat o del mateix Ajuntament, i ens demanen que la llegim perquè no entenen exactament el que posa. Això també ens ve molt de perfil d'aquest. Menors d'edat també en tinc, perquè la síndica municipal de Greuges en el reglament posa que em permeten que jo pugui atendre menors d'edat. I realment també hi ha una problemàtica amb menors, que llavors això ja el recondueixo cap al tema on toca. Tema de Mossos d'Esquadra, i si no també hi ha l'adjunt al síndic de Greuges de Catalunya, que hi ha l'adjunt a la infància. I per aquí també podem reconduir alguns temes delicats que estan patint doncs, persones menors d'edat. Això també. O sigui que també, què passa? M'he adonat que Terrassa, jo pensava que la coneixia
i bueno, per mi ha sigut una lliçó de vida, perquè realment m'he donat compte de que a Terrassa hi ha moltes problemàtiques molt diferents, i llavors aquí sí que el meu és molt transversal, clar, que jo toco qualsevol cosa, llavors jo mateixa em sobto de que bueno, pues, hem de seguir treballant per Terrassa i que es compleixin els drets. Mm. Això sí. Aquest llibre que tenim aquí. Els drets humans. D'aquesta manera així eixamples una mica, zoom enrere i veus una mica tot. Mm. El síndic de greuges és un servei prou conegut pel ciutadà o encara creus que hi ha molt desconeixement? Sí, jo crec que hi ha bastant desconeixement, eh? Perquè clar, jo m'he donat compte també i he anat aprenent en aquests 4 anys, doncs que o bé surts per Canal Terrassa o surts per un diari local, però si no la gent et desconeix. I doncs això ha fet també que llavors entri una mica en les xarxes socials, el que és el Twitter, una mica, perquè per aquí també han entrat molt aquest camí. Okay. M'he posat al Twitter, ara comencen a entrar bastantes preguntes i queixes que no les fem a través del Twitter. A través del Twitter fan alguna cosa, nosaltres llavors els truquem i és quan venen i fem la petició. Mm. Crec que falta informació a la ciutadania en general de la figura del síndic municipal de Greuges. Jo crec en que aquest sí sentit, que què es pot fer? Bueno, tu, de fet, participes en actes en representació, sí, de la sindicatura per explicar una mica tanta difusió. Ah, sí. A part d'això, diguéssim, també el que anem és molt a les escoles, m'agrada, perquè com a síndica, també juntament amb el Col·legi d'Advocats de Terrassa i a la Comissió de Drets Humans, que jo ja hi formava part, llavors amb la Comissió de Drets Humans el que ens hem ofert en el Departament d'Educació de l'Ajuntament és fer educació en valors, o sigui, anem a fer una xerrada sobre els drets humans o també els drets universals dels drets dels infants, i fem unes xerrades al públic, diguéssim, de les escoles. Eh? Agafem des de tercer, quart de primària, sí, ben bé fins a l'ESO, batxillerat, inclús formació professional també hi anem. A partir de 8-9 anys. Sí, ja pot. A més, ens adaptem. Si anem amb nanos d'aquesta edat, doncs ja tenim una sèrie, un model a fer. I és molt interessant. A mi m'encanta quan vaig amb classes de petits i comencen a aixecar la mà i no baixen la mà. Eh? Què us pregunten? Quines inquietuds tenen? Sí, sobretot, si aquí a Espanya es mata la gent, o sigui, saps per què? Perquè com que veuen les pel·lícules americanes que hi ha la pena de mort, que ells desconeixen si hi ha pena de mort o no. O sigui, entenem, doncs això ja és, diuen, aquí hi ha pena de mort, i fins a quin punt desconeixen totalment, clar, això, i ens els expliques una mica, no, aquí no hi ha pena de mort, i llavors, el d'anar a presó, això els té molt... També fem molta difusió de, diguéssim, de que si veuen que algú passa malament, que ho facin saber, doncs si veuen coses de la ciutat de Terrassa que no funcionin, no? O sigui, fer treballs de camp és molt interessant. Uh-huh. I parlant d'això, un dia va ser molt divertit, perquè van venir a la Masia Freixa, que a vegades venen a la Masia, a la sala d'actes, visiten, uh-huh, i venen a fer la sala d'actes i fem, jo faig una mica d'explicació dels drets. I els hi deia, si vosaltres aneu per Terrassa i veieu un banc trencat, s'ha d'avisar. I em diu, aquí avisem, dic a mi mateixa, m'aviseu, perquè llavors, esclar, és un tema que s'ha d'arreglar, perquè imagina que ve una persona gran, se sent al banc i cau a terra, no pot ser. Bueno, s'acaba la sessió. I al cap d'un parell d'hores, jo estava a la Masia, en el meu despatx, i em truquen els vidres, i eren dues nenes de l'escola, i em truquen, i em diuen, síndica, que allà hi ha un banc trencat. Ah, llavors vaig tenir que actuar ràpidament, manteniment urbà, sisplau, aneu a arreglar el banc, perquè s'ha d'arreglar el banc. Sí. Però vaig veure que havien entès el per què, no? Tenir la ciutat neta, inclús temes ja de la pròpia escola, de comportament, el famós bullying, no? També les xarxes socials, què és el que pengen en les xarxes, tot això, juntament amb la Comissió de Drets Humans, els expliquem una mica el perill que hi ha de tot això, el coneixement que han de tenir. Per tant, amb els nens toqueu, nens adolescents, drets però també els deures, deures que tenim també, com a evident, ciutadans. Exacte, com a ciutadans i que... Exacte, vull dir que és molt, molt interessant. I a banda, pel que veig, no és només sempre actuar en base d'una queixa, sinó que també de forma preventiva, no? Exacte, sí, sí. I que ells sàpiguen, perquè llavors també expliquen, mira, a casa meva, el meu pare l'altre dia li van posar una multa. I això que multes. I el nano va dir, truca a la síndica. O sigui, clar, que no sóc una lleva multes, eh? Clar, també que quedi clar. Clar, vull dir, trec la multa quan quan no realment la multa doncs, està mal posada, hi ha defectes de forma, bé, una sèrie de requisits que llavors jo m'ho estudio i veig que moltes vegades, la majoria de les vegades, dono la raó a l'administració local. Sí. Moltes vegades, quan ve a queixar-se la gent, jo també tinc la missió d'educar a la gent de dir, no, escolti'm, vostè li ha posat una multa i aquesta multa està ben posada. Per què? En base a això, això, això i això. O sigui, jo li explico molt, en base a la normativa també, perquè estava imposada aquella multa. Tant, no, i ho entenen, a vegades marxen i diuen d'acord, però ho he entès perquè me l'han posat. Bueno, quan un rep la multa s'enfada, no? Exacte. Perquè me l'han posat. Hi ha un tema molt recurrent que és, per exemple, tinc un vado a casa meva i he aparcat en el meu vado i m'han posat multa. Sí, sí. Sí, és que amb un vado, encara que sigui casa teva,
no pots aparcar-hi tu mateix, o sigui, no, hi ha un vado i per tant multen. No, la gent que passa per allà no sap si aquell cotxe és del qui viu a dins o no. Si hi ha un vado no pot aparcar ningú, ni el propietari del vado. Obre la porta i entra cap dintre, però no el deixis a fora perquè la multa està ben posada. Per tant, pedagogia. Ara que parlem d'aquest assessorament, quin és el protocol? La ubicació ja la tenim. Parc de Sant Jordi, Masia Freixa, protocol. Algú des de casa que tingui una multa o qualsevol cosa que digui em sembla que anem per aquí, què ha de fer? El primer que han de fer és, el primer que s'ha de fer és que la persona que té, per exemple, anem al recurrent de la multa, no? Li posa una multa, no hi està d'acord. El primer que ha de fer és presentar un escrit d'al·legacions, que és molt senzill, un mateix instància de l'Ajuntament, de dir, escolti'm, Ajuntament, no estic d'acord amb aquesta multa, per això, això, això. O no és veritat, jo no, bueno, en fi, qualsevol causa. Aquesta instància s'ha de presentar a l'Ajuntament. Una vegada presentada, l'Ajuntament durant 3 mesos ha de respondre. D'acord? Poden passar dues coses, que respongui o que no respongui. Si no respon ja pot venir a mi també, perquè llavors aquí hi ha silenci administratiu, que jo no l'accepto, el silenci administratiu. Considero que tot ho ha de respondre l'Ajuntament. Quan l'Ajuntament respon i el ciutadà considera que hi ha un greuge, que no és veritat el que diu l'Ajuntament, llavors és també quan surto jo. També. Llavors jo en aquell moment una vegada té la resolució de l'Ajuntament dient que la multa està ben posada, llavors és quan jo estudio el cas i si realment la multa està mal posada, hi ha algun defecte, alguna cosa, llavors és quan obro expedient de greuge. En el cas de que sigui un assessorament o aquestes nenes que picaven a la porta i que venien a dir que hi ha un banc trencat, entrem perquè portes obertes, en aquest sentit hi ha horari, però podem venir. Sí, sí, i tant. Nosaltres estem tots els matins, doncs normalment de 9 a 2, i els dimecres a la tarda també de 5 a 7, sempre normalment, i si no, visites concertades, inclús fora d'aquest horari també accepto a vegades doncs, que algú li va més bé en una altra hora. Ens adaptem, evidentment. Ara deies que em sembla que l'any passat havíeu resolt unes 300 queixes? No, 300 greuges presentats. 300 greuges presentats i, pel que has dit fa una estona, majoritàriament a favor de l'administració, no? Alguns sí. Més de, per exemple, et parlo de memòria, jo diria que jo he fet 30 recomanacions. 30, diguéssim, que no hi estic d'acord amb la resolució de l'administració. 30, o sigui que jo demano una rectificació de l'Ajuntament, són 30, i d'aquests 30 l'Ajuntament n'accepta uns 20 i 10 que no les accepta, perquè clar, pot ser que no ho accepti. Clar, estem parlant d'un servei municipal, aquí l'Ajuntament quin paper juga? És a dir, clar, tu representa que pots, si resols en contra de l'Ajuntament, estàs resolent en contra teu una mica, no en contra de l'Ajuntament. No, és que jo no sóc Ajuntament. Ah, però el servei és municipal. Jo sóc municipi, jo represento les persones, els ciutadans. L'Ajuntament el que ha de fer és donar-me, a mi com a síndica, que és una institució unipersonal i independent, m'ha de donar un lloc on treballar i un personal. Però jo no estic sota el paraigües de l'Ajuntament, o sigui, des del punt de vista, diguéssim, no tinc cap jefe a sobre, no sóc cap, diguéssim, departament de l'Ajuntament. Sí que et nomena l'Ajuntament, el ple. Em nomena el ple de l'Ajuntament, però sóc totalment independent, no haig de passar comptes a ningú, ni a l'alcalde, ni als regidors, ni al síndic de Catalunya, ni al defensor del poble, a ningú. I alguna pressió has rebut alguna vegada? Mai, no, mai, mai. I el cas més recent, em sembla que ha sigut les targetes del 65? Bé, aquesta ho estan estudiant, a veure com es resoldrà. Clar, el tema de les targetes BUS 65, em van venir a preguntar els tècnics de l'Ajuntament a veure què pensava de la T blanca. Jo la T blanca la trobo doncs, un tema, perquè normalment està molt bé que l'Ajuntament ens en pregunti, si jo com a síndica considero que estem atenent els drets dels ciutadans. Jo la T blanca la vaig trobar molt bé. El que no es va tenir en compte va ser el moment de com acabar la T BUS 65, no? El problema està que en els títols de transport hi havia la data de caducitat, i una data de caducitat que moltes acabava durant el 2014 i algunes el 2015, i van quedar anul·lades doncs, amb data 30 de desembre, jo diria, del 2013. És en aquí on jo he trobat, diguéssim, que no s'ha atès prou bé els drets del ciutadà, perquè és un títol de transport, i aquest títol de transport va segons la normativa del Codi de Consumidor, i llavors s'ha de respectar les dates de caducitat. La relació amb el síndic de Greuges de Catalunya i el defensor del poble, una mica entre tres, mai més ben dit, quin nivell teniu de complicitat o no? Amb la defensora del poble, m'ha dit que ara és la senyora Becerril, no hi tinc relació. El que passa que si és un tema que afecta a la competència és de la defensora del poble, llavors nosaltres el que fem és, com a mateix ciutadà que té la queixa, l'ajudem a arribar a la defensora del poble. Però jo aquí no hi entro ni...
Per exemple, el tema de temes de Policia Nacional, temes de la Renfe, clar, tot això és competència de la Defensora del Poble de Madrid. Llavors hi ha temes d'aquests, per exemple, la Policia Nacional, hi ha un tema molt delicat i fa temps que existeix, que és quan tu vas a fer el DNI en el carrer Baldric, sí. Hi ha unes escales. I llavors per les persones discapacitades que van amb cadires de rodes, hi ha una plataforma però que no està homologada i allà no hi poden pujar moltes cadires de rodes. I llavors què passa? Baixa el policia al carrer a fer el DNI a la persona discapacitada. Això, les persones discapacitades, no, a veure, jo considero que també la seva dignitat queda tocada. Hauríem d'arreglar aquest sistema. I això sí que s'ha fet algunes queixes a Madrid, inclús el mateix, fins i tot el mateix Ajuntament de Terrassa està fent gestions perquè això s'arregli. Llavors, això és tema totalment de Defensora del Pueblo. Tema del síndic de Catalunya, el senyor Ribó. Bé, és que quasi bé et puc dir que la meitat dels greuges que tinc jo, la meitat, la competència és d'ell. Llavors jo què faig? Agafo tota la, diguéssim, la problemàtica d'aquestes persones que tenen un greuge, però com que la competència no és d'Ajuntament sinó que és Generalitat, jo ho agafo tot i ho envio al síndic de Catalunya, de manera que el mateix ciutadà no ha de desplaçar-se a Barcelona a fer la queixa, sinó que nosaltres ja fem com de sucursal o de delegació, digue-li. Sí, sí. I la competència llavors és totalment del síndic. Per mi és una relació bona, però jo crec que s'ha de millorar encara més les relacions entre els síndics locals i el síndic Ribó. No podem, tot i que ens queda poc temps, però no podem acabar aquest programa sense fer un record al primer síndic i al seu predecessor que ens va deixar fa un parell de mesos, el senyor Joan Sales. Què en va prendre? Van poder compartir allò? Sí, amb el Joan Sales, clar, ens ha anat seguint tota la vida, perquè ell, clar, era advocat i quan jo estudiava, o sigui, jo l'he anat seguint, no? Bé, el curiós és que quan em van nombrar síndica, on el diari Terrassa va sortir un moment, va dir, la pròxima síndic serà una dona. Jo mateixa vaig pensar, mira que bé, jo no sabia que era jo. Això d'entrada. Però bueno, quan em van nombrar em va donar algun consell molt interessant, no? Que és que em va dir, fes-te escoltar. I vaig pensar que això tenia raó, perquè clar, el síndic, què passa? No és com un jutge, que el que diu és una sentència que s'ha de complir. No, jo només recomano. Aquesta clar. Recomanació el que haig de fer és que arribi bé, arribi, no sigui una recomanació contundent i que realment s'accepti, perquè s'accepti ha de ser amb justícia i sentit comú. Fonamental. Exacte. I llavors això sí que m'ho va dir ell, fes-te escoltar. I això sí que em va quedar i m'ha anat molt bé. Estem a les portes de la Fira Modernista, ara t'enveirem, tots els terrassencs, t'enveirem una mica el terreny, la casa, fantàstic. La Masia Freixa, edifici modernista, com es treballa allà dintre? Es treballa molt bé. Es treballa molt bé perquè és un lloc, sí que és veritat, que té els inconvenients d'un edifici antic, que podria ser, doncs, bueno, doncs... Però està tot resolt. Les persones discapacitades ja poden entrar i sortir, ah, sí. Això està genial. Bé, el lloc el trobo molt digne, jo crec que el meu despatx és molt maco, i llavors jo crec que és un lloc molt idoni perquè les persones que estan patint o que ho passen malament, poder tenir aquell lloc per explicar... Clar. Les seves angoixes, jo crec que és molt digne de cara a les persones. Jo vaja, apostaria per seguir la Masia Freixa, però no depèn de mi, però és un lloc molt digne, molt. Deixa'm afegir fora de guió i gairebé de temps. Clar, escoltes a moltes persones, moltes problemàtiques i molt dia a dia. És fàcil un cop surts de la Masia Freixa oblidar-te? No. Perquè suposo que deu tocar molt... Molt, sí. A vegades és molt contundent, el que t'expliquen és fort, eh? Vull dir, hi ha problemes, el que passa és que haig de mantenir la meva discrecionalitat, evidentment, però, bueno, el que llavors sí que m'emporto problema a casa, aviam, com ho podem resoldre, llavors sí que... M'agafo qualsevol institució de la ciutat per poder arribar a una solució. I almenys la gent el que agraeix molt és que escoltis i almenys poder agafar-se a algun lloc de dir, miri, jo no li puc resoldre, però miri, vagin aquí i segurament que el podran atendre adequadament i això llavors a vegades m'ho tornen a venir i m'ho expliquen, mira, allò ja està resolt. Sí, vull dir que aquesta tensió és molt bonic, això, que després et tornen a venir i em diuen, veu, allò ja està. Dic, veu, com no era tan greu? Perquè la gravetat la tenen molt, que siguin temes greus, però a vegades, poder, massa. Llavors, els calmes i llavors, doncs, bueno, veuen que hi ha una sortida i això els calma molt. Deixa'm que comenti, abans hem començat a parlar de Burkina Faso, però no volia preguntar-li per l'associació d'Alba, que ell ha estat molts anys vinculat a l'associació d'Alba. Ara ens comentaves que el fet de ser síndica t'ha fet obrir una mica la perspectiva. Sí. El fet d'estar a l'ALBA, a l'Associació d'ALBA, una mica, ràpidament, què et va portar? Home, un coneixement. A l'ALBA hi vaig estar uns 15 anys
i realment per mi va ser molt, molt positiu. Vaig viure un món també que també desconeixia, el món, diguéssim, a part del món de la droga, també, el món, diguéssim, després quan vam fer el projecte de promoció de la dona a l'Àfrica, aquí també va ser una, per mi, molt, molt valuós poder viure tot això. M'ha ajudat molt després per ser síndica tota aquesta preparació en l'associació Alba, i tant. Molt bé, ja veus que ens fan fora. Sí, sí, quan sona la música ja, ja, està, ja ens hem deixat de preparar. Doncs l'hem de deixar aquí, tot i que continuaríem parlant, com dèiem a partir d'aquest cap de setmana al Fira Modernista, aprofitem també per veure una mica doncs, la ubicació de l'oficina de la Síndica Municipal de Greuges, que ha estat avui aquí amb nosaltres a l'Entre 3. Isabel Marquès, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Sí, sí, tens una propera ocasió. I a tots vosaltres, ens veiem la setmana que ve, una nova entrevista, i ens podeu seguir com sempre, Facebook, Twitter, xarxes socials. Bona setmana. Bona setmana.